Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magazín a Telesafor i es saludem, com és habitual, des d'ací, des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairén, en primera línia de la platja de Gandia. Avui anem a parlar d'una qüestió de la qual ja en programes anteriors els hem fet referència, perquè es du fins a la localitat d'Oliva per a parlar de la fila Pirates i tot aquest comboi que tenen al voltant de la festa de l'Enginy Fester. Ja saben, aquest programa d'activitats del qual ja parlarem per a posar en valor aquest conjunt històric important al voltant de l'activitat de la indústria del sucre ja fa uns quants segles. Doncs bé, la fila Pirates continua la celebració del seu programa perquè el pròxim dia 1 de juny tenen preparada una festa molt gran i que té com a protagonista un dels elements bàsics de la festa de moros i cristians. Estem parlant del concurs exhibició d'arrancades d'esquadra. Així és que anem de marxa mora i cristiana a parlar de la festa de la mà de la fila Pirates d'Oliva. Ja estem preparats, acceptem el temps de xerraeta ací en el test de magazín a Telesafor i ja us ho comentava fa uns momentets. Anem fins a la localitat d'Oliva perquè volem recuperar, fer balanç del que ja s'ha desenvolupat però recordar el que tenim per davant dins d'aquesta festa de l'Enginy Fester que ens arriba, recorden, de la mà de la fila Pirates. La trajectòria, la història d'esta fila Pirates d'Oliva està molt lligada a aquest edifici que està relacionat amb l'activitat del sucre, l'Enginy, un edifici històric que també en tot aquest comboi de l'Enginy Fester es pretén, recordem, posar en valor i sobretot el toc d'atenció per a la recuperació que està també prevista d'aquest edifici històric. I si el patrimoni, la cultura, ve de la mà de la festa, millor que millor, no ens podem queixar. Sonarà les persones que ens acompanyen perquè ja van estar ací per a presentar-nos aquest programa d'activitats de l'Enginy Fester. La fila Pirates, hauria d'estar la seva presidenta, Mònica Maurí. Mònica, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada a tots. I avui també t'acompanyen en esta ocasió com a tresorera de la fila, Lorena Siscar. Lorena, bona vesprada. Bona vesprada. Benvinguda de nou. Agraïda que compteu amb nosaltres per a la difusió del nostre projecte. És important el que deia, si és patrimoni, cultura i festa, doncs està tot lligat, hi ha que disfrutar-ho. I també com a responsable de la comissió d'este Enginy Fester, Pep Ferollar. Pep, molt bona vesprada. Bé, deia jo que tenim per davant, de fet, el pròxim n'hi ha una, no podíeu començar el mes de juny de millor manera, que en un concurs exhibició que té com a protagonista un dels elements bàsics de la festa de moros i cristians, com és aquestes arrancades d'esquadra. Parlarem d'això, però el dia abans, el divendres, el dia 31 de maig, també el pròxim divendres hi ha una activitat també, però fem un balanç, així ràpidet, de tot el que heu fet fins ara en aquest marc de l'Enginy Fester. Ha anat tot bé? Satisfets i satisfetes? Ha anat tot molt bé. Estem a l'Equador, com si diguem d'aquest projecte, aquest any de l'Enginy Fester, de la Festa de la Cultura i el Patrimoni. I bé, estem molt agraïts, molt il·lusionats, molt contents, perquè tot el municipi d'Oliva, la nostra filada, els nostres festers, ens estan acompanyant en tots els actes que ja han fet, el dia 9 de març que vam tindre la conferència, el teatre de l'ambaixada del sucre, en el que vam col·laborar molta gent de la nostra filada, va estar molt il·lusionant, vam omplir la plaça, no el vam fer, va estar molt bé, i bé, hem participat també el divendres de la nit dels museus, hem participat, gent de la fila Pirates, en col·laboració amb la regidoria de museus per a organitzar un teatre, també itinerant per la vila d'Oliva, sobre, parlava també dels Pirates, del Pere, del Comte d'Oliva i tot. I de l'Enginy. I aplegats així, a l'Equador ja, i amb molta gana, molta força i molta il·lusió. I com bé dies, ara començarem el dia 31 de maig. Tenim una conferència que ha anomenat Sentiments d'un cap d'esquadra, que serà Javier Ginares el que vindrà. I com que és l'últim divendres de mes, la fila des de portem 3 anys, estem fent un sopar de germà honor entre tots els nostres festers, que l'hem dit el destapat, i tornarem a tenir un destapat pirata. Que no falte, també la gastronomia, no? Correcte. Tot això serà el vostre cubil, no? El cubil pirata? Sí, farem, a part del sopar que, com ha comentat Mònica,
el complementem en una... Més que conferència, jo faria més una xerrada, no? Mm, sí. O sigui, convidem un poc a que xerrem un poc de la festa, d'un moment àlgid, no? De lo que és una arrencada, quan ens comencem a desfilar, és un moment en el que els festers el vivim amb molta emoció, eh? Entonces, pues, volem un poc que la gent reflexione, no? Que compartisca aquests sentiments i que entre tots, pues, obrim un col·loqui, un xicotet debat, de veure, pues, cada un què és el que pensa, com ho viu, com, a millor, pues, quines peces musicals són les que més, uh-huh, més la fa sentir, o la fa més que li espenta més a obrir ese seguici. Entonces, volíem un poc que la gent també parara a pensar sobre això i obrir un poc una xerrada sobre el tema. El que volem al final, això es fa la nit d'abans perquè complementa el que és l'acte del qual avui anem a parlar més sí, en detall, que és el concurs d'exhibició de Caps d'Esquadra, que és immediatament el dia després, el dissabte, sí, el dissabte 1 de juny. Mm, perquè aquest divendres, aquesta xerrada conferència, serà en el Cubil Pirata a les 20 hores, a les 8 de, les 8, de la vesprada. Sí, pot acostar-se qui vulgui compartir. És obert, perquè, sí, clar, ahí estan les paraules claus, podria dir, sentiment i és Cap d'Esquadra, no? Una cosa jo crec que va lligada a l'altra. La gent que no sàpiga, tu acabes de dir, és arrencada d'Esquadra. Què és una arrencada, què és una esquadra i què és un Cap d'Esquadra? I quin és l'objectiu que té un Cap d'Esquadra? Comenteu-ho. Això ho podríem veure a la fi en el mateix acte del dia 1. El mateix acte del dia 1, pues ara el que pretenem al final és fer un encontre fester de les diferents poblacions en les que contem del País Valencià festeres, i ahir podrem veure el que tu dius, el que és un cap d'esquadra, l'esquadra en si, i també una cosa molt, molt important, que és la peça, no? La peça musical que uno tria per a fer això. Això és un conjunt, per tant, el cap d'esquadra és qui dirigeix un poc este grup, sí, l'esquadra és la composició de gent que es posa en fila, darrere del cap d'esquadra, i al final és la mateixa marxa o peça musical la que t'acompanya i fa, pues, el seguici este del que parlava. Són uns gestos habituals, no?, en el qual, pues, el cap d'esquadra d'alguna manera dona aquestes instruccions en els seus gestos, òbviament la complicitat de l'esquadra ha de saber, ha de conèixer la peça, ha de, sí, saber, ha de conèixer els gestos del seu cap d'esquadra i respondre a les seues indicacions de quan s'avança o quan carrega l'arma, que normalment això la peça musical te ho demana, i en aquest moment que arrenquen i és quan ja es comença el seguici a avançar i pràcticament ja no para fins a que acaba. Aquesta és la composició, no? L'esquadra, el cap d'esquadra i la peça musical. L'acte en si el que posarà, sí, en valor és aquest moment en el que arranca, que això el convida a la mateixa peça musical. Quan evoluciona, sí que el convida a fer aquesta primera passa que ha de ser necessàriament conjunta del cap d'esquadra en els esquadrers o esquadra. Els festers que formen l'esquadra. I a partir d'ahir, aquest moment és el més àlgid, és el més emotiu, i aquest és el moment que volem nosaltres posar en valor. I clar, este parat de pirates, sou del bàndol cristià, però en aquest cas que quede ben clar que es pot... tenen cabut de marxes mores i cristianes. Correcte. Ahir no es falla el lleig al bàndol moro. No, nosaltres som uns amants, ho vam comentar també l'anterior vegada, sí, som uns amants de la festa en general. O sigui, nosaltres, com tu bé has dit, som del bàndol cristià, però som amants de les peces de música mora, igual que les peces de marxes cristianes, i inclús els passodobles, que és l'altra modalitat que també es toca, que també s'interpreta en festes. Llavors, nosaltres al final hem fet una composició que aglutina les dues modalitats bàsiques, marxa mora i marxa cristiana, per tant, hem pogut acombollar a esquadres de les dues modalitats. Sí. En este cas, bueno, tenim unes bases d'este concurs exhibició, unes bases, per exemple, les esquadres participants estaran composades per 8 esquadrers a banda del cap d'esquadra, que serà el representant d'esta esquadra. El fet de marcar un número 8 és per... podrien haver sigut 9, podrien haver sigut 10... O... Poden ser 8, poden ser 9. Un que no hi ha res estipulat, marcat. No. Ha de ser 8. Ho hem volgut posar així, un poc per organitzar. Sí. Saps? Per l'amplària del carrer, on es desenvoluparà això, perquè l'amplària és la que és, i perquè siga molt visual, ha de ser un nombre concret. Però no té problemes, clar. Exacte. Això és la... Que el carrer on se desenvolupa tot aquest acte és el carrer
que tenim, on tenim ubicat el nostre cubil. El carrer Constitució. Val? Sí, el carrer Constitució. És el carrer que puja a l'Ajuntament. A l'Ajuntament, sí. Aleshores, clar, volem el que és el centre del carrer, que siga la desfilada, l'arrencada de totes les esquadres, mm-hmm. i que el públic puguen tindre a una banda i a l'altra banda del carrer i puguen gaudir tots sí. d'aquestes arrencades espectaculars que esperem veure mm-hmm. aquest dia. Perquè, que quedem clar, és el primer concurs d'exhibició que es fa... Sí. De ese tipus, ¿no? Sí, el primer que es fa Oliva al carrer. Sí que ha hagut algun antecedent de fer-ho en algun local tancat, però més centrar-se en la figura única del cap d'esquadra. Nosaltres sí. vam pensar que lo bonic era que el conjunt, focalitzar en el conjunt i fer-ho, òbviament, en el carrer, que és el lloc natural on es desenvolupen aquest tipus d'actes. Sí. I això serà, recordem, este pròxim dissabte, 1 de juny, que el que deia, no hi ha millor manera que encetar el mes de juny, per anar calfant ja de cara a la festa gran de moros i cristians en ple estiu. L'inscripció es va tancar el passat dia 25 d'abril, és a dir, que ja, si algú, ja no hi ha temps d'inscriure's. Hi ha la participació, la resposta ha estat La resposta ha estat molt positiva. Molt sorprenent. Nosaltres quan encetem este projecte sempre tens aquests dubtes de dir sí. com serà, com no serà, perquè és un projecte molt, molt fort, és molt novedós, mm-hmm. no s'ha fet fins ara res així, i el nombre de persones que estimem al final en tot este fet és de, a lo millor, 250 persones sí. per allí. Entre dir, tots els participants. Els participants serà distint, però el muntatge, clar. I de fet, hem sabut estem contents perquè hem sabut transmetre a la gent que volien que vinguera aquesta mm-hmm. il·lusió que nosaltres teníem, i al transmetre-ho pues, han dit que sí, però molt, molt ràpid. Per sí. tant, estem supercontents, estem sorpresos, estem emocionats. Ha donat gust, ja n'ha preparat una segona edició, no? La veritat és que sí, la veritat és que sí. Veurem com queda tot, però una de les coses que també volíem era que fora algo representatiu, no sols del poble d'Oliva. Mm-hmm. Al principi vam estar pensant, doncs pues mos senyim a soles a filades o esquadres d'Oliva. Vam decidir que no, que lo més interessant era tocar, no?, diferents poblacions en una trajectòria festera important, sí. per a que en un mateix matí i en un mateix lloc poguérem veure i poguérem gaudir un poc de les possibles diferències que hi hagi. Hi ha estils, si veniu a veure ho podreu comprovar com mateixa pues, de les festes d'Ontinyent, les festes d'Oliva o les festes del Coll, hi ha certes diferències. Això és el que també nosaltres volíem mostrar al públic, no? Mm. Que venguen aquestes diferències, inclús a l'hora de triar peces musicals, no? I de, sobretot dels gestos dels caps d'esquadra i de com arranquen les diferents esquadres. Sí, perquè mos ve gent, el que estava dient Pep, de diversos municipis de les comarques centrals, del sí. Coll, de Muro, set, de Pego... Set municipis en concret hem pogut... De Ador i tot. Sí. Atraure. Hem pogut aconseguir que vinguin esquadres de set municipis, que és de cinc comarques diferents, totes elles, de com bé ha dit Mònica, de comarques centrals del País Valencià. I bueno, si voleu podem enumerar les sí, esquadres que tenim confirmades. Sí, perfectament, si les teniu en el cap. Tenim sis i sis. Sis per al bando cristià i sis per al bando moro. Pues bueno, fent memòria, tenim en el bando cristià tenim una esquadra del Coll, de cristians del Coll, una esquadra de cristians d'Ontinyent, tenim una esquadra d'estemplaris d'Albaida, també tenim una esquadra d'Oliva, que els que són capitans, els mosqueters d'Oliva. Sí. Després en cristians continuem en Ador, els contrabandistes d'Ador, també representants de la Safor, i no sé si me'n queda algú de després en quant a moro, tenim una esquadra mora, bueno, mentira, de cristiana tenim una curiositat que està composada mixta entre festers d'Oliva i festers del Coll. Són una família, són tots de la mateixa família, però uns ixen, són festers en el Coll, i els altres són festers en Oliva. S'han il·lusionat molt perquè és la primera volta que poden juntar-se i sí, tota la família junta. Estan molt il·lusionats perquè s'han pogut juntar. Això en quant a cristians. I en quant a moros, tenim també una esquadra de moros del Coll, una esquadra de moros d'Albaida, una esquadra de Muro, una altra de la fila Moravits d'Oliva, que són capitans d'enguany també, i una altra d'Oliva que també hem pogut acomollar, que són els marraquets, gent jove dels marraquets, molt il·lusionada i que els agrada molt
este moment i crec que ja està en totes, no? Però sí, correcte. Mm. I estem pendent de dos, podríem arribar a ser 7 i 7, però estem en negociacions, ja veurem si ho aconseguim, però bueno, de moment sí, això és que ja 6 i 6 les tenim confirmats. I ja esteu més que satisfets. I com que hem acompanyat a tanta gent... Pego, de la Marina també. A la Gamba Musa, una fila de... Sí, que enguany complís 50 anys, la fila més antiga en actiu en Pego, que també s'han acompanyat i formaran part també. Pues lo que estava dient, que com hem acompanyat a tantíssima gent, festers que venen d'altres poblacions, pues aleshores el mateix dia 1 de juny, per a tots els acompanyants i la gent d'Oliva que vulguin, tenim a les 10:30 al matí una visita guiada que mos, juntament amb la regidoria de turisme, mos el farà per la vila i el Raval d'Oliva, perquè l'acte en si de l'arrencada, del concurs d'arrencada d'esquadres comença a les 11:30, entonces, sí. Perquè la gent se pugui preparar i tot, pues, bueno, tenim aquesta visita guiada per el nostre municipi d'Oliva, de tots els acompanyats que vinguin dels altres municipis. Clar, sí, segons la nota, és una visita guiada per aquest nucli antic, es podrà gaudir dels elements patrimonials de la vila comtal de Centelles i del Raval Morisc, d'una de les ciutats més importants de la Safor durant el segle XV. Exacte. Perdona. També anomenar que hem aconseguit que el nostre jurat siga de gent representativa del món fester. El jurat es composa per tres persones festeres de diferents llocs. Estarà per un costat Javier Llinares, que és el que el dia abans ens farà la xerrada, de sentiments d'un cap d'esquadra. També comptem amb la presència de Sergi Banyuls, que és el president de la Federació de Morts i Cristians d'Oliva, i un tercer membre, que és Ferran Escrivà, que ve un poc en representació de la banda artístico-musical d'Oliva, també. Llavors hem volgut també música, tradició, festa, tots allí. Un jurat ben representatiu de la festa. I comptem també en un speaker, que serà Manolo Arnal, que és un fester de pro, i que ha aportat molt a les festes d'Oliva i no podíem deixar de comptar en ell. Clar que sí. Recordem, tot això serà este pròxim dissabte, dia 1 de juny, tindrà lloc a les 11:30 arrencarà el que és el concurs d'exhibició, però abans, ja saben, a les 10:30 està aquesta visita per el nucli antic, per això és l'element patrimonial tan important, que estan posant-se en valor i estan difonent-se gràcies al convoi de la festa, del patrimoni de la cultura, de la mà de l'Ajuntament i de la fila Pirates. I també possibilitat de tastar el putxero d'Oliva, que no falte, no? Que no falte. Correcte, un dia complet. Un dia completíssim, sí. També després del concurs està la possibilitat que aquella gent que se vulgui quedar a dinar amb nosaltres ens ho reserva en temps d'informe a la fila i gaudirem d'un putxero. Bon putxero amb les seues pilotes, com toca, en Oliva. Recordar que és obert, nosaltres el muntem i qualsevol persona siga de la nostra fila, d'una altra fila participant o de cap fila, simplement, pot dirigir-se a nosaltres i dir, a nosaltres ens agradaria acabar de compartir el dia amb vosaltres, perquè també després del dinar l'ambientació continuarà, la banda la continuem tenint fins a les 7:30 de la vesprada i l'ambient de festa continua. Així és, i recordem que això és per este pròxim cap de setmana, divendres és a xerradeta, ja dissabte tot al voltant d'este concurs d'exhibició d'arrencada d'esquadres, però després el 22 de juny hi ha una conferència sobre la importància de la canyamel i el seu tractament a l'enginy, i el 9 de juliol en plena festa, com no, és la entradeta de l'enginy. Però prenguem nota, este divendres a les 8 i el dissabte a partir de les 10:30 tota aquesta festa de la mà de la fila Pirates. Hem de posar el punt final. Gràcies de nou per aquesta visita, per a recordar-nos tot aquest convoi cultural, patrimonial i cultural de la mà de Fila Pirates, de l'Ajuntament, al voltant de l'enginy. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I vos esperem allí. Allí estarem. Ens agrada la festa com el que més. Moltes gràcies. Gràcies. Posem el punt i final. És el que volíem contar-los, recordar-los que este pròxim cap de setmana està esta nova cita amb l'enginy fester en la localitat d'Oliva de la mà de la fila Pirates. Per la nostra part, no res més. Demà, si tenen ganes de més, ja saben, així estem puntuals en el test de magazín a Telesafor. Fins aleshores, que ho passen bé.